L'Ajuntament de Vic ha presentat aquest matí el Vic Viu al Mercat, un nou projecte que pretén apropar la cuina de proximitat al Mercat de Vic. Cada 15 dies, els dimarts i dissabtes de setembre, octubre i novembre d'aquest any, cuiners i cuineres destacats de la comarca ocuparan l'escenari instal·lat especialment per l'ocasió per fer demostracions de cuina en directe, tastets de productes de proximitat i activitats amb productors locals. Els dimarts la demostració serà a la plaça Major i els dissabtes a la plaça del Carbó. Aleshores, entre les necessitats i la voluntat que teníem nosaltres de dinamitzar el mercat i l'empenta dels marxants, que ells sempre suggereixen i fan aportacions perquè el mercat vagi avançant i continuï sent això que dic, el punt neuràlgic, aquí els dimarts a la plaça Major i els dissabtes a la plaça del Carbó farem una demostració culinària amb producte de temporada, producte de proximitat de la comarca, evidentment, i ens acompanyarà cada setmana un cuiner o una cuinera diferent per fer aquesta demostració així en directe. Aleshores, ens sembla que és un punt, veieu que ho hem posat en un punt central, molt de pas, ens sembla que a la gent li agradarà, això farà que posarem de relleu no només el producte, sinó els cuiners i cuineres del col·lectiu Osona Cuina. Donar empenta als mercats no sedentaris, perquè avui en dia també els hàbits de consum van canviant i per tant els hem de fer atractius i que hi hagi això, un producte de proximitat que realment sigui representatiu del territori i de qualitat. Per tant, qualsevol iniciativa com aquesta és benvinguda i esperem que la població ho rebi amb ganes i continuar treballant perquè això funcioni. La primera sessió ha comptat amb el cuiner de Mas Monells i president d'Osona Cuina, Eduard Aliberg. Un dels meus lemes és per cuinar bé o per fer un bon plat, al final el que has de tenir és un bon producte. Doncs aquesta plaça realment ens ho dona i realment crec que hem de defensar tot això, aquests mercats, aquests productes, els productors petits i tot el nostre territori per davant de tot. Per Osona Cuina també jo crec que és un event i poder cuinar aquí és un gran orgull, ja que com a col·lectiu ens acosta molt al públic, ens dona a conèixer, que ja crec que molta gent ens coneix, però encara ens falta aquest treball de que encara arribi més a tota la gent i que després, evidentment, ensenyem el producte nostre arreu del territori i tota la gent que es passeja per aquí. Per millorar l'accessibilitat s'implementarà un trenet gratuït els dissabtes amb un recorregut continu. El vehicle servirà per facilitar l'accés de la població a la plaça Major. Qui ho vulgui podrà aparcar al pàrquing de l'Esperança i agafar-lo a la Rambla del Carme. Un mercat que, com tots els mercats de Catalunya, ha de renovar aquest any les llicències dels paradistes. La Generalitat obligava a actualitzar totes les autoritzacions i els ajuntaments tenien dues opcions: licitar el mercat de zero o renovar les llicències existents. L'Ajuntament de Vic ha optat per renovar-les. Els paradistes han hagut d'entregar un conjunt de documentació per garantir el compliment de les obligacions legals. De les 260 parades, un 90% ja ha presentat tota la documentació per renovar la llicència per 15 anys més. Enguany, l'objectiu és incorporar també nous paradistes que incrementin l'oferta i la varietat de productes. Es vol afegir una parada d'embotits, de xurros i un brocanter. El mercat de dimarts comptarà amb 87 parades, el de dissabte amb 148 parades i el de diumenge amb 18 parades. L'acte de presentació de Vic Viu al Mercat també ha servit per anunciar la nova ordenança de mercats. Bet Piell ha destacat que l'ordenança adaptarà el mercat a les necessitats actuals, fent èmfasi en aspectes com la sostenibilitat i la promoció de l'ús de la llengua catalana.